Un cop més, com veieu, els déus del llibre em somriuen i m'afalaguen. Ara, valent-se de la Universitat Pompeu Fabra, com només ells ho poden fer, em conviden, per dir-ho en versos de Joan Brossa, a pujar al pedestal amb altivesa i jo sense sortir de la sorpresa. Moltes gràcies. Gonzalo Pontón ha estat un dels principals editors de tota Espanya durant els últims 50 anys. De fet, un dels grans mèrits de la seva llarga trajectòria és que ha renovat el panorama historiogràfic espanyol, català, i que l'ha internacionalitzat. Modestament, tracto de complementar l'educació general de la gent. És a dir, més enllà de l'educació formal que rep la gent, hi ha una sèrie de coneixements que no es poden donar per diverses raons a les universitats i que, en canvi, són fonamentals per tirar endavant en aquest món. En Gonzalo Pontón és un editor que representa sobretot les humanitats, molt més enllà de la seva condició d'historiador. I, per tant, és una raça diferent d'editor. I jo crec que és molt, molt rellevant el fet de que una universitat com la nostra hagi decidit donar per primera vegada un doctorat honoris causa a la figura d'un editor. Un dels secrets de l'èxit de la gran empresa editorial de Pontón ha estat que s'ha sabut vincular sempre al món universitari i envoltar-se de gent de gran nivell com Manuel Sacristán, Francisco Rico o Josep Fontana. L'empremta de Fontana sobre la meva tasca d'editor és indeleble. Aquesta universitat està creant un precedent que estaria molt bé que continués, perquè la tasca de l'editor sempre és una tasca molt fosca. I en aquest sentit, que la universitat al seu temps reconegui aquesta aportació, a mi em sembla una gran idea.